Hola i benvinguts. En aquest vídeo examinarem la funcionalitat de la missatgeria que existeix en les principals plataformes d'aprenentatge d'aula virtual, Moodle i Google Classroom. Iniciarem el vídeo amb la plataforma Moodle. Com podeu veure, estem en el curs Moodle Exemple del nostre conegut alumne 1 i el que hem de veure és quines opcions tenim per enviar missatges directes als nostres participants. Si accedim a la secció de participants del menú de l'esquerra, podrem veure tots els participants que tenim al curs. Els podem classificar per el seu nom i el seu cognom. Per exemple, em quedaré només amb els que tinguin el cognom que comenci amb la G. Surt el José García, el meu company formador, jo mateix i un altre company formador com és el Daniel Guerrero. Una vegada jo tinc aquí els participants, els puc seleccionar o no, o puc seleccionar-los a tots. Com podeu veure, és molt fàcil. En aquest cas, només seleccionaré el José i el Daniel. I amb aquests usuaris seleccionats, el que jo puc fer són totes aquestes accions que hi ha. Per exemple, afegeixo una anotació, si fos de classe, però el que volem fer és enviar un missatge. Hola, com esteu? Tan senzill com això tindríem la missatgeria instantània i directa que permet Moodle. Enviem el missatge i per rebre les respostes les rebríem mitjançant aquesta icona que trobeu aquí, que és el que selecciona els missatges enviats. Quan ells em contestin, aquí apareixeran els missatges privats, com podeu veure d'altres moments que he enviat. Aquí teniu els que jo he enviat. Quan em contestin, podrem parlar mitjançant la missatgeria interna que té Moodle. Com podeu veure, és molt senzill. També el que podem fer és seleccionar un participant, se'ns obrirà el seu perfil i apareixerà l'opció d'enviar un missatge o fins i tot afegir-lo a la nostra agenda. D'acord? Seria la mateixa acció que hem fet. Si seleccionem enviar missatge, veureu tot el nostre historial de missatges i podem escriure un altre missatge, en aquest cas a José García G. Això seria la missatgeria que permet, en aquest cas, el Moodle. Anem a examinar ara mateix la missatgeria que ofereix en la segona situació, que seria Moodle Classroom. Moodle Classroom també té una secció semblant a la de participants, que és la de persones, que teniu aquí en el menú superior a l'esquerra. Seleccionem persones, ens podem veure els participants que tenen el rol de professor i podrem veure a tots els alumnes. Us recordo que utilitzant aquest mes podem afegir o més professors o convidar més alumnes. Una vegada que jo estic aquí, si jo selecciono en aquesta situació només tinc un alumne que és el José García Gea, el que puc fer és seleccionar els 3 punts que hi ha aquí i enviar-li un correu electrònic. Google Classroom utilitza el correu electrònic, utilitza tota la potència que té la G Suite i fixeu-vos que ja em crea el missatge. Com vas? Com vas, company? I enviarem el missatge, tan senzill com això. Com podeu veure, és molt senzill, tornem a Google Classroom. També permet Google Classroom fer accions similars a les de Moodle. Per exemple, podem seleccionar tots els alumnes, si tinguéssim més els tindríem, i podem fer accions en bloc, com enviar un correu, suprimeix o silencia. Silenciar, ja que estem, millor dit, silenciar significa això, que un estudiant silenciat poden continuar enviant treballs, però la resta d'estudiants no es podrà veure. No poden respondre als treballs dels companys i no poden fer comentaris ni publicacions. Bàsicament, és limitar-les la seva interactivitat amb la vostra Classroom des del punt de vista d'inserir comentaris o participar en activitats col·laboratives. Això seria la missatgeria, que és un rol
importantíssim tant en totes les plataformes d'aprenentatge digital, perquè ens permet enviar missatges puntuals a tot el nostre alumnat, aquells que ho necessitin. Això és tot. Fins la propera.